Hola i benvinguts al vídeo sobre el material obligatori per poder participar a l'Andorra Ultra Trail Vall Nord. Com ja sabeu, la prova té diverses modalitats i cada una d'elles té un material específic obligatori. Us podeu adreçar directament a la web de l'Ultra Trail on trobareu tota la informació necessària per a cada modalitat. Seguidament podreu veure el material obligatori per a cada modalitat, però tot i així heu de consultar la pàgina web per qualsevol canvi. I com a material complementari us volem presentar el nou EDC Runner que hem dissenyat per als nostres companys de l'Andorra Ultra Trail Vall Nord. Dintre d'aquest paquet tenim tots els elements necessaris per mantenir una persona sana i estàlvia fins que arribin els serveis d'emergència. Seguidament farem una descripció dels elements d'aquest EDC Runner, però que sapigueu que ho podeu configurar a casa amb material vostre i si no el teniu disponible al xalet d'informació durant la prova. El xalet d'informació i records que trobareu durant l'esdeveniment a la plaça d'Ordino. Aquests seran els elements que el conformaran. Tenim la manta d'alumini, la manta tèrmica, tenim cinta americana, tenim un xiulet d'alta freqüència, freqüència 4.000 Hz, tenim una espelma, tenim una petita multiusos, tenim també uns metros de paracord i tenim un encenedor. Tenim aquests elements i tenim també aquest sac de bivac que hem dissenyat expressament per la cursa amb unes mides idònies i d'un material reutilitzable molt resistent que podrà ser un refugi d'emergència de molt ràpid muntatge per als corredors a la prova. Ho trobarem dintre d'aquesta bossa estanca que després podem fer servir per portar el nostre kit a la motxilla com a fons de motxilla. La manta d'alumini és important que sigui d'una mida gran per poder cobrir-nos bé a nosaltres o a la persona que ho necessiti i que sigui amb capa bicolor, és a dir, que tingui una làmina daurada i una part platejada. El xiulet és important que treballi a la freqüència 4.000, com és aquest cas, perquè ens assegura que serà la freqüència que arriba més bé a la oïda humana i a més que sigui de molta potència, que treballi amb un gran número de decibels. Una petita eina de tall és indispensable per poder fer qualsevol petita reparació, per tallar roba, etc. Aquestes espelmetes són les que fem servir per escalfar plats i això ens pot donar tant llum com ens pot donar calefacció dintre del nostre refugi per almenys 4 hores. És important també que portem un tros de cordill, ja sigui un cordino d'escalada, primet, o com en aquest cas que hem optat per un paracord, una corda específica per supervivència. Per a l'encenedor, la millor opció que podem optar és un clipper. Aquest és l'encenedor que ens assegura que funcionarà sota circumstàncies adverses i a més podrà encendre un foc encara que es quedi sense gas. Això és un element molt important. Amb una tarja de crèdit ficarem una miqueta de cinta americana, però és important que sigui de molt bona qualitat perquè amb el fred la cinta americana no enganxa. Ens hem d'assegurar de poder enganxar el nostre refugi amb la cinta o reparar la nostra roba, el nostre calçat, sempre amb una cinta de molt bona qualitat, com és aquest cas. I com ja hem comentat abans, aquesta bossa ha de ser lo suficientment gran com per estar nosaltres a dintre i resistent per aguantar les climatologies adverses durant una emergència. Seguint aquesta sèrie de vídeos, us mostrarem com treure el màxim rendiment d'aquest kit. Per finalitzar aquest vídeo, comentar-vos a més que heu de portar un telèfon mòbil que sigui resistent, que tingui bona bateria i que us assegureu de tenir cobertura al país. Heu de portar a més l'aplicació del WhatsApp instal·lada, donat que aquest any la cursa també disposarà d'un servei de WhatsApp actiu al telèfon d'emergències per poder rebre ubicacions ràpidament en cas d'emergència. En vídeos següents us ensenyarem com també agafar aquesta ubicació de manera correcta i poder enviar-la als serveis d'emergència. No us perdeu el pròxim vídeo on podeu aprendre el protocol d'actuació en cas d'emergència. Estem en marxa. Endavant amb l'Andorra Ultra Trail Vall Nord.